moltes vegades pensem que la societat tendeix sempre al progrés i això no necessàriament és així, no? Els drets no deixen de ser una cosa molt dèbil que en qualsevol moment poden ser eliminats o que poden fer-se retrocedir. Jo crec que estem en un moment en què precisament s'estan atrinxerant un reducte molt petit d'homes privilegiats que volen preservar aquest accés indisponible als cossos i que per tant estan negant no la reforma sinó el que comporta. Mira, jo penso que és molt important que es donin els debats a diversos nivells, no? Però penso que és molt trampós que estiguem tenint debats que formen part pràcticament de la filosofia del dret i que alhora ningú et digui d'acord, però un cop això ha passat, què és el que faig? Això és una cosa que m'en té com molt enfadada en realitat perquè penso que ens han instaurat una por des de ben menudes per ser dones, no? Per preservar la nostra llibertat sexual, però un cop ens ha passat és com, ja no et podem ajudar, és que ara ja t'ha passat, no? Què podem fer per tu? Estàs tacada, no? Quin estigma. Penso que és molt important exterioritzar-ho, no? I saber que l'important és identificar quina és la persona que creus que millor et comprendrà, que millor et sostindrà, no? En aquesta situació. I la persona que ho rep pensar que si t'ha escollit a tu és perquè creu que ets la persona que millor pot complir amb aquesta comesa, no? Del seu entorn i que t'està fent confiança sobre una cosa molt dolorosa i que, per tant, malgrat que una moltes vegades pensa jo estic disposada a fer 1000 coses pel feminisme o 1000 coses pels drets de les dones o 1000 coses per acabar amb les violències, quan es presenta de manera concreta ens costa molt. Tant de bo, amb els anys, amb el temps, l'educació fes que les generacions que vindran ho vegin molt diferent. Però alhora penso que hem de ser molt conscients que quan parlem de masclisme parlem d'ideologia, parlem d'un posicionament. No és una qüestió puntual, errònia, culturalment esbiaixada. No. És a dir, és algú que està decidint exercir la violència cada vegada, que pensa que des de la seva posició té dret a exercir, en aquest cas, masclisme o misogínia. Jo penso que socialment hem de ser conscients que al nostre entorn això pot estar passant i que per tant hem de trencar amb la idea de que el lloc de pau o el delicte zero pot existir. No? I sempre que se'ns proposen mesures destinades al delicte zero hem de saber que això és impossible. No? Nosaltres sempre parlem d'un control, una reducció de violència. Llavors, a partir d'aquí hem de ser conscients que potser sempre saluda, potser és el nostre amic, potser és la persona amb qui compartim moments de riure, d'oci o del que sigui, però que alhora, en un altre espai vital com en l'intimitat, es pot representar com una persona agressiva i violenta i que, per tant, la imatge total de monstre que tenim dibuixat sobre els agressors no només no ajuda a poder-los identificar, sinó que moltes vegades serveix de vel, no? Per dir, no, ell no ho faria mai, això. Cada vegada que hi ha un avenç social, la violència recula i que, per tant, adapta noves formes. És que la capacitat d'adaptació que té és molt i molt forta, no? Llavors, en aquest sentit, penso que hem de confiar en un mecanisme que serveixi per ajuntar les eines de caràcter institucional que existeixen i alhora que rebin un suport, una crida social que serveixin per fer-les avançar.